l'establir un conveni entre la Fundació FIT i el clínic ha suposat la solució per a aquests pacients que no tenien cuidador parcial o complet. A partir d'intentar buscar entre el clínic i la Fundació punts pont, punts de contacte que poguessin per un costat donar resposta a necessitats que tenia el clínic i també intentar que les dones de la borsa de treball domèstic trobessin feines més justes laboralment i que poguessin créixer professionalment. Tuve la bendición de entrar a la bolsa de empleo de Cáritas y me empezaron a buscar faena por la bolsa. Des de l'inici hem format a unes 30 cuidadores, cuidadors. La formació la fem per un costat, nosaltres estem orientant i fem millora de competències a totes les persones que formen part de la borsa. L'acompanyem amb la formació que s'imparteix des del clínic, des de la unitat de trasplantament, que és una formació de 4 hores, on se'ls donen les pautes que han de tenir les cuidadores i els cuidadors quan fan l'acompanyament als pacients. Fem un entrenament específic a unes persones amb risc d'exclusió social i laboral. Els hi hem donat un perfil laboral que consisteix bàsicament en una formació de cura del benestar psicològic del pacient i del benestar físic, de la seguretat del pacient. Pues se me han abierto más oportunidades porque he aprendido más, porque lo que hacía antes era siempre cuidadora de personas mayores, pero de compañía. En nom de la unitat d'atenció domiciliària només tenim un agraïment immens a tota la gent que ha pogut fer possible que els nostres pacients puguin fer el trasplantament allà on ells volen i allà on l'Hospital Clínic arriba.